En el capítol anterior... Sóc un mot de l'1 d'octubre. Es pot ser més indepe? Jo crec que no. Vinga, va! Tapeu l'urna i engegueu l'aigua. Sí. Què, nois? S'omple o no s'omple? Però què hi fas, aquí? Però si tu ets aquí, qui hi ha dins la caixa? No. Aparta't. Oh. Tatxan! Cabrons! Trieu-me d'aquí! Augmenta la probabilitat de ruixats i, per tant, farà uns dies ideals per quedar-se a casa veient capítols de La Patrulla Canina, que ara es doblaran al català. No, para. No, Gori. Què? No. No has parlat del Papiol, home, i la gent vol saber què passarà al Papiol. Va, torna-hi. Quins nervis, no? Quan arribi al Congrés, et tirarem del partit. Pareu! Que no m'han posat el paracaigudes! Fins a punt! Per fi s'acaba ja el puto procés. Les modes passen i les estelades. Ja estan destellides. Aquesta bandera junta amb la senyera, un final fou i... A mi no em trauran del cap la idea de l'aeroport. Ja em van deixar sense ampliació la legislatura passada. Però aquest cop no ho aconseguiran. El meu nom és Salvador Illa, un veí de la plaça de Sant Jaume. Una presidència que hem construït gràcies al nostre esforç. Bé, i els indepes, que no paren de fotre's els pas pel cap. Des del gener, l'aeroport del Pla ha rebut 37 milions de passatgers. Necessitem més turista! És que som animals! És que no som persones! Necessitem una pista d'aterratge nova al delta del Llobregat. I l'aconseguirem. Què he de fer per ampliar l'aeroport del Prat? La Ricarda té la màxima protecció ambiental que dona la Unió Europea. No poden aterrar-hi els avions. Seria una catàstrofe ecològica. Ho rebentaré tot. No se olvida el recuerdo ni el daño del poble i del que s'estima. Senyores i senyors, aquest avió està segrestat. Aquest avió està segrestat. Displein i segrestat. No expliquen i del camí que... Per a totes les coses aguantar, per l'amor a qui vas voler cantar. Me dijeron, es imposible que un Boeing 747 aterrice encima de un estanque protegido. Convierte en hecho. Señores, ¿esto qué es? Esquerra Republicana de Catalunya està en un moment difícil, o, com diuen alguns analistes, en la merda. La penúltima polèmica han estat els atacs de falsa bandera, accions contra Esquerra promogudes en secret per la pròpia Esquerra. Com els cartells de l'Alzheimer de Maragall, el ninot de drap amenaçant Junqueras, o aquest tuit que posa «Aragonès, ets més trist que la cafeteria d'un hospital». Perdó. M'informen que el tuit no és un atac de falsa bandera, però què més hi ha darrere d'aquesta trama? Ens dirigim a la seu d'Esquerra, on aconseguim parlar amb la secretària general del partit. No vol ser gravada. És per això que hem amagat una microcàmera en una bossa. Jo ja els ho vaig dir. Entre els haters, l'ANC dient uns traïdors. El cas que ens fa Sánchez, voleu dir que cal que ens ataquem entre nosaltres mateixos? I em van dir que sí, que això crearia un corrent de simpatia i que llavors, pam, guanyaríem les eleccions. Però no ho sé, jo crec que ens van flipar. Aconseguim uns documents que demostren que s'han dut a terme centenars d'accions de falsa bandera. Al març,
els comuns van tombar els pressupostos d'Aragonès i van provocar eleccions anticipades. En realitat, el vot en contra el van promoure infiltrats d'Esquerra dins dels comuns per provocar unes eleccions i, pam, guanyar-les. Però, oh, sorpresa, no va acabar de funcionar. No només això. Descobrim que el jutge Llarena també era, en realitat, un infiltrat d'Esquerra Republicana de Catalunya. El seu nom real és Oleguer Puigventós. És un activista de Castellterçol. Cau un Déu, la meva missió era la de cardar euros de falsa bandera per provocar una onada de solidaritat i llavors, pam, Esquerra guanyaria les eleccions. Tampoc no va funcionar. Però les accions de falsa bandera van començar molt abans. Connectem amb l'esperit de Lluís Companys, que ens fa unes revelacions sorprenents. Diu que es va lliurar als nazis perquè Franco l'afusellés. L'objectiu era millorar així la popularitat del partit i, pam, guanyar les eleccions. Tampoc no va funcionar. Podria ser que totes les desgràcies del partit hagin sigut provocades pel propi partit? Finalment, en rep l'últim president d'Esquerra. No vol ser reconegut i demana que li tapem la cara. Bé, quan els nostres tornin... Perdó. Quan els juncaristes tornin a guanyar, les coses es faran millor, diguem-ne. És així? Vosaltres ja heu manat! I mireu com estem! Però si tu eres la secretària general! Pot ser que sigui una altra acció de falsa bandera per crear un corrent de simpatia i després, pam, guanyar les eleccions? No, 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 no. Aquest s'està matant de veritat. Talla, talla. M'ho estic passant pipa, jo. Jo no reia tant des que en Duran es va enganxar el petit cerill amb la cremallera. No. Llet, ja el sou dinar. Vols-ho? Vés a mirar. Què, Batet? Com va la reunió? Aviam! Tornat a fer! Bravo! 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 Abans em deixo fer el pentinat d'en Nico Williams, que perdre amb l'autodestrucció d'Esquerra. Per això m'he fet portar dins d'aquesta motxilla des de Brussel·les. Tu, dona-li propina al nano, que fot 4 dies que pedala. Ai, quin espectacle tan lamentable. Com dius? No, no, em referia al d'Esquerra. Ah. El d'Esquerra, no. Ah. No a les teves jugades mestres, no, no. Vull dir que és lamentable veure un partit desfer-se d'aquesta manera. Absolutament. Tota la raó. Això a nosaltres no ens passarà mai. No, no, no. Oi, ara no, nosaltres som un partit unit, sense fissures. Coi, Laura, ens diem junts? Tot i que després de votar en contra de regular el lloguer de temporada, està claríssim que encara som Convergència, eh? Nano. Nano, la frase aquesta de Convergència s'haurà d'editar, que no està bé. Aquesta presa no ha estat bona. Vinga, ja està. Ja està. A veure, va, per on anàvem? Caixol. Carles! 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 Sí, dèiem que Esquerra fot el pena barallant-se pel lideratge. És que això no és de partit seriós. No, és de partit sense estratègia. Clar, perquè un partit està per damunt dels seus lideratges. Puta cup. Estic bé. Nois, perdoneu, però no puc més. Us he de deixar. Com? Carles, on vas, Carles? No, xx, xx. Ha dit que et deixa? Hòstia! Però...
caso amb el cul de la lleona, però... Però què ha passat? No has dit que no podies més? Cony, per què havia d'anar al lavabo? Que porto 4 dies dins una motxilla! Però així no... Així no plegues? Esclar que no! Almenys ja no pots passar res pitjor! No? Ah, ai, perdonin, eh? Però han de deixar la seu. Vostè qui és? El propietari, eh? El vostre contracte de lloguer s'ha acabat i tinc un estranger que me'n dona el doble. Eh? No, no. Però això no pot fer? Això és la nostra seu? No, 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 no. Això és un loft. Un loft amb moltes possibilitats. Possibilitats de fer-me ric, vull dir, eh? Ah! Ho sento. Haver votat a favor de regular el lloguer de temporada, eh? Nois, això també m'ho talleu, eh? Mira, millor saps què? Millor talleu tot l'esqueig i posem una altra cosa. A veure si em trauràs una lentilla. Hòstia. Bona nit. Kilian Jornet es retira de l'alpinisme. Ho ha decidit després de no poder completar el seu últim repte. Recorre la distància que separa Junts d'Esquerra Republicana. En parlarem a la contraportada, però abans parlem d'educació, perquè un estudi de l'OCDE ha conclòs que Espanya té el triple de repetidors d'ESO que la mitjana europea. Hem anat a un institut del Bages per conèixer aquesta problemàtica de prop. L'Eusebi té edat per tenir targeta rosa, però fa 58 anys que repeteix secundària. És dur. És molt dur quedar-te estancat en el mateix curs i veure com els teus amics es graduen, van a la universitat i acaben sortint el temari de la setmana tràgica. Mira, aquest és el Mariano. Amb aquest vàrem començar junts la secundària. Després de tants anys, el més dur per l'Eusebi és fer amics nous cada any. Profe, l'Eusebi ens està molestant. Però què t'inventes, xivato, si només estic prenent apunts? Malgrat l'esforç i la perseverança, l'Eusebi encara no ha aconseguit aprovar cap examen en aquests 58 anys. Ho he provat tot. Fins i tot fer servir el telèfon per copiar, com fan els joves ara. Però sempre m'enxampen. Operadora, que em pot posar amb la Viquipèdia, si us plau. Sí, sí, m'espero. Però l'Eusebi no perd l'esperança i encara el futur amb optimisme. Estic molt atabalat. D'aquí 2 anys és la CELE i haig d'escollir una carrera. I, buf, no ho tinc gens clar. És que és molta pressió haver de decidir ara el que faràs la resta de la teva vida. Uh-huh. I com ho porta, això, de compartir aula amb gent tan jove? Oh, perfectament. Només t'has d'acostumar a les modes de cada època. Per exemple, ara el jovent es fica coses pel cul. El nou disc de la Itiana, buah, me'l fico pel cul, pec! Però sap que només és una expressió per quan alguna cosa t'agrada. Què vol dir, només és una expressió? Merda! La mare que us va... I acabem amb esports, perquè el Barça femení, malauradament, té una nova baixa. Escolta, imbècil! Ara sí. Bona nit. Molt bé, nois! Ara toca anar cap a Monaken! Ja sé que portem 5 victòries a la Lliga, però no vull eufòria! Understanden? Sí, míster. Campions! Campions! Olé, olé, olé! Feu massa, sisplau. Suau, suau. Ja no estamos tan mal. Cullerada. Cullerada. Desfermada. Desfermada. El Barça de Flick Torres i Gala. Ei, ei, ei! Està molt guapa aquesta versió de la Marina, no?, que esteu fent. Qui són aquests dos? Són del planter? Nein. Ah. No, que som els... Som els de... Ah. Cançó, els de la cançó? Sí. Ah, sí? Sí? La podem cantar o què? Depèn. Que cobreu molt per fer-ho? Bueno, no. Doncs foteu el que us doni la gana. Hansi Flick està copeta, fa oblidar la xavineta. Lo rompe, ho trenca. Ja prou, jo demano respecte. I ara entrenen
Jo aquí veig un home negre. Lo rompe, lo rompe, ho trenca. Si Olmo i Pedri no es trenquen. La Masien, casa dos i en Sofati són l'envidia. I a més em surten gratis. Con la m'incubarci i Olmo s'entusiasma l'afició. Jo ja sumo la sisena, torna la il·lusió. Sisplau, no correm tant, que acabem de començar. I queda molt per ser els campions, ens queda molt. Vinga, nois, tots a canaleta. Hansi Flick està completa. Pugem a la Hansineta. Millor. Enveja. Vols la renovació. Forever. Serem campions. Paciència. I crida l'afició. Dos, tres, gol, gol, gol. Pugem a la Hansineta. Lo rompe, lo rompe, ho trenca. Lo rompe, lo rompe, ho trenca. Hola, soy Florentino Pérez, presidente del Real Madrid y promotor cultural. Últimamente algunos vecinos se han quejado del ruido de los conciertos del Bernabéu. Qué curioso, ¿eh? Gente rica, vieja y sorda como una tapia. Si el problema es el ruido, pues que apaguen el puto sonotone. Pero no hay problema, vamos a insonorizarlo. Pero, Florentino, os preguntaréis, ¿insonorizar el Bernabéu no será una tarea faraónica? ¿Y quién ha hablado de insonorizar el estadio? ¡Que entre la vieja del quinto! ¡Y su gato epiléptico! Pero, don Florentino, a pesar de que es una idea brillante tanto como usted, ¿las leyes europeas no prohíben embalar a la población? Maldita sea, tiene razón. Pues si tenemos que estar 5 meses de obras, mantendremos los conciertos, pero solo con cantantes de baja potencia vocal. Septiembre, Salvador Sobral, que no grita por prescripción médica de su cardiólogo. Octubre, Lluís Llach, que es catalino pero canta peñazos. Noviembre, Björk, pero solo le dejaremos cantar las canciones en las que susurra. Diciembre, una banda a tributo a Leonard Cohen que a los vecinos no les dejará sordos, pero sí con ganas de beberse un chupito de lejía. Ah, se siente haber elegido ruido. Y problema solucionado. ¡Corta! ¡Es buena! Pero Pedro Sánchez, ¿qué fa vostè aquí? Pues si avui no surt al Polònia. ¿No? Estaba retocando el monólogo de Salvador. Però un moment, que vostè li escriu el monòleg? Por supuesto. Forma parte de mi nuevo plan de regeneración democrática. Ah, doncs ara que parlem de regeneració democràtica, això vol dir que a partir d'ara tindrem jutges independents que no estaran nomenats a dit? Oh, eso no. Vale. Doncs què, s'aplicarà l'amnistia, finalment, per tothom? No, eso tampoco. Tampoco. Doncs es derogarà la llei Mordassa? No, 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 no. Doncs aleshores en què consisteix? Mira, entre tú y yo. Esta ley básicamente sirve para que los de la razón y el mundo dejen de tocarme los huevos. ¿Y eso cómo piensa fe? Muy fácil. A partir de ahora, los medios tendrán que publicar su propiedad y su financiación. Así fomentamos la transparencia y evitamos aspectos desagradables del periodismo como las fake news o como Eduardo Inda. ¡Ya viste! Lo único que quiere Pedro Sánchez es controlar mis medios, digo, los medios, infectarlo todo de su propaganda femiprogre comunista. ¡Imperialista! Nicolás Maduro, el que faltaba. Lo único que quiere el señor Sánchez es controlar los medios para poder diseminar su propaganda imperialista. Un momento, un momento, por favor. A ver, usted, ¿qué número tenía? El 24, mi amor. El mismo día que nació Simón Bolívar. Bien, aquí la señora de derechas tiene el 23. El día que nací yo. Así que, si es tan amable para criticarme, póngase a la cola. Oh. ¡23! ¡Rojo bolchevique!
24. Yo. ¿Pero cómo puede dar asilo a González Urrutia? ¿Cómo puede no reconocer la victoria de González Urrutia? ¿Eh? ¡Cállate, oligarca! ¡Salinista! ¡Trumpista! ¡Rojo! ¡Precista! ¡Déjame todo! ¡Fíjate, fíjate! ¡Cállate! ¡Son como los indepes! No tengo que hacer nada más que dejar que se peleen entre ellos. Bueno, os dejo que la democracia no se regenera sola. ¡Venga, hombre! I després, el desè aniversari dels comuns a Polònia. Companys, companyes, persones companyitzades, moltes gràcies per aquesta festa sorpresa. Che, Ada, què dius? No és per tu la festa, és pels 10 anys d'en comú. No veus les candeles amb un 10? Ah, pensava que era la nota que em posava com a alcaldessa. Ui. Ui. Bravo! El nou bitxí català Sabores de Poma t'ofereix aquest espai. Aquesta setmana el president Illa s'ha reunit amb el rei Felip VI. Però quin president es va reunir amb el rei ara fa 13 anys? ¿Cómo estás? Oye, mira, que te he venido a traer la agenda, porque el otro día te la dejaste en la zarzuela. Es meu. Expliquen, ¿cómo va anar la reunión de dilluns? La reunión, no sé, lo bueno fue lo de después. Sí. Sí. ¿Te acuerdas cuando...? Ey, vàrem xalar, van sortir. No, no te voy a decir si salimos o no, pero sí, salimos. ¿Te acuerdas cuando...? Ostres, sí, me acuerdo cuando ella... Que le quitaste... Ella, y ella bajó. No, em diguin que se'n van anar de... Campamentos. Ostres, qui deu ser? Vaja, en Pujol, està hiperactiu, president. Oye, ¿qué le pasa a Pujol? Pujol está como suelto. Eso es porque no tiene responsabilidades. A mí a veces también me pasa. Me siento republicano. Molt bé. President, ha d'anar a assajar el monòleg. La setmana passada no se'l sabia. ¿Tú también haces un discurso? Madre mía, el discurso de más. Bé, no tiene nombre de película con Oscar. Mira, Joan, que el meu monòleg no és com el teu discurs. El meu té contingut i, a més, fa gràcia. I si no t'ho creus, vine a comprovar-ho i ho veuràs. No. És el final de tot. No, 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 sí, i després nos vamos de... Campamentos. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Gràcies, gràcies. Moltes gràcies, companyes, companys, companyes, persones companyitzades. Moltes gràcies per aquesta festa sorpresa. Che, Ada, què dius? No és per tu la festa, és pels 10 anys d'en comú. No veus les candeles amb un 10? Ah, pensava que era la nota que em posava com a alcaldessa. Ui. Ui. Bravo! Ama! Reina! Gràcies, gràcies, Chicharello. És Pissarello. Ah, sí, molt bé, en tot cas. Jo he de marxar, Limoncello. Algú ha d'aturar el genocidi de Gaza amb conferències. Che, Ada, abans no marxes, aprofitant que hi som tots, m'agradaria que participares al debat sobre els nous reptes que ens hem plantejat com a partit pels propers 10 anys, sí? Sí, sí. Molt bé. A veure, jo trobo que el repte número 1 seria millorar la implantació territorial per aconseguir més votants fora de Barcelona. Què vol dir fora de Barcelona, Portobelo? Doncs fora de Barcelona, a Catalunya. Com? Un moment, fora de Barcelona, a Catalunya? No ho entenc. A veure, el violoncello parla del que nosaltres anomenem la Catalunya profunda. On us feu les fotos quan aneu de casa rural? Ah! Ah, vale. Sí, allò són persones de veritat, que voten, també. Ah, que fort. És igual. Anem al següent. Repte número 2. Recuperar els vots que han eixit cap al PSC. Mm? Potser podríem fer un gir petit cap a la dreta i votar a favor de les coses que faria el PSC. El Hard Rock, el quart cinturó... No, cap a la dreta mai. Bé,
No sé, que necessitem els vots de Manuel Valls per ser alcaldesses, alcaldessos o persones alcaldetzades. És igual. Anem al tercer repte. Decidir el nostre posicionament a l'eix nacional. Sobiranisme o federalisme? Ada, què en penses? Bé, doncs votem els que quedem. Covards. Tu què opines, Crecepelo? Deixa-ho córrer, Jéssica. Tal com van les coses amb Podemos, Sumar i Comuns, més que preocupar-nos per com serem d'aquí 10 anys, ens hauríem de preocupar per si encara hi serem. Escolteu, hippies, podeu acabar aquesta merda d'esquets que he de fer el monòleg? Sí, sí, ja pleguem. De l'esquets, no del partit, eh? Gràcies. Catalans, catalanes, gent que no li ha intentat fotre un tret a Donald Trump. Establim ponts de diàleg i tinc la mà trencada. La mà no rota. Vaig començar la setmana reunint-me amb Jordi Pujol. Tenim moltes coses en comú. Tots dos som presidents, tots dos som catòlics i tots dos tenim enemics al PSOE. I ahir vaig anar a la Sarsuela, al Palau del Rei, vull dir, eh? No, no vaig anar a veure Doña Francisquita, no, no. Em vaig reunir amb Sa Majestat Felip VI. Felip VI. Feia 9 anys que cap president català no visitava el rei d'Espanya. Per sort, a tornar a la normalitat democràtica. Perquè, com deia Tarradellas, viva Espanya, viva el rei, viva l'orden i la llei. Perquè, a veure, reunir-se amb el rei és una cosa que no es pot fer de uves a peres, de raïms a peres. Va ser una reunió cordial, en un clima de respecte mutu, una trobada entre autoritats, de tu a tu. Li vaig portar un petit obsequi com a mostra de normalitat institucional i per fer palès, per fer palès, el canvi d'etapa a Catalunya. Li porto puré de procés. Oh. El rei es va interessar per l'actualitat a casa nostra. ¿Y seguís haciendo eso de tirar piedras? ¿Eh? No, això són els bascos. Jo sóc de la Generalitat. Oh, es verdad, como hace tiempo que no veníais. Sí. ¿Y seguís haciendo lo de la mascleta? Catalana. Generalitat catalana. Escolteu, nois, no teniu res més a fotre que anar fotent incerts? Hombre, ja. És ben bé que qui no té feina el gat pentina. El gato peina. En fi, catalans, catalanes, gent que no li ha intentat fotre un tret a Donald Trump, visca Catalunya. Però tampoc ens flipem. L'illa, al centre de Polònia. Bueno, niños, es hora de irse a la cama sin gritar. Y recordad, a quien madruga, el Ayuntamiento de Madrid le ayuda. Y también os lo diré en catalino. Si ens llamem vendora, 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 puta Barça. Era así, ¿no? Ho sent si el meu català no és muy buen. Vols anar al lavabo a fer un piti? No, que m'ho han prohibit. Sí, clar, i els meus pares també. Ja, però a mi m'ho ha prohibit el metge perquè porto 2 operacions de bypass. Nois, jo marxo del plató. Marxo del plató, perquè ja s'ha acabat el programa, eh? Sí, sí, sí. Què faig? Jo ja entro a l'anella. Hòstia! Ah!